d'aquells partits que tots els jugadors volem jugar, no? Sempre quan jugues amb vol vols jugar contra els millors jugadors del món, els millors equips del món, i el Montpellier jo crec que és un candidat no només a guanyar l'European League, sinó que si estigués jugant la Champions també seria candidat per guanyar-la, no? Llavors nosaltres, la nostra responsabilitat cada any és intentar portar la competició europea aquí al Palau. Fer un partit perfecte. Perfecte en tots els sentits, en atac, en defensa, en contraatac, en replegament, perquè és un equip extremadament bo. No sé si té res a veure amb Fraikin o no, però com que és un equip francès, doncs també en aquest cas ho fa molt bé, és un equipàs a nivell Champions. Però bé, penso que nosaltres hem d'estar a l'alçada, no?, del que som i del que al final doncs ens volem equiparar als millors, doncs hem d'intentar ser millors. I espero que demà gaudeixin amb nosaltres, que m'agradaria veure la grada del Palau plena de la gent de la base, de les famílies, de la gent de Granollers que sol estar amb nosaltres, perquè crec que és una oportunitat única de gaudir d'un superpartit de màxima competició aquí a Europa, no?